Hola, sóc l'Anna Gil i vaig a llegir-vos alguns dels textos del meu últim poemari, Àgils els cavallets de fira, de l'editorial Acen. Diagnòstic, presència de signes de malignitat. Cinc paraules, calfreig a l'espinada. Comença per a mi la vida en blanc i negre. Tu mantens la mirada, el món se t'apareix en tecnicolor. I prens cada dia amb ànsia i vols riure, ballar, beure, xiular, tocar el cel amb les mans. Però el pou del temps comença a engolir. Però un cúmul d'emocions incertes fan cua discretes i perverses per camuflar-se furtivament al bell mig del meu cervell, per amagar-se com si d'un ball de màscares venecià es tractara dins el garbuix de neguits i tristeses que em pugen pel clatell. Com la gota, xap, caus al buit, jo et sostinc, ací estic. Però amb el temps la força et va mullant com a una fulla l'arbre sobre el fang, i els peus et fan figa, i el cor fa fallida, i em sent com deixar d'anar al mar. I recordes tellers i evoca els seus mots. Toc, toc, qui és? Toc, toc, qui és? Cloc, cloc, cloc. I m'adreça a la mort per conèixer del cert quin preu li he de pagar perquè em lliure els seus socs. Però ja ningú no et mira als ulls perquè la por hi és dins els seus ulls. I parlen amb aquell to de «Pobret, que demacrat està, potser no ho aguantarà». I perd els modals i els faig fora espentes. No vull perdre més temps amb paraules neutres. I les coses que no hem fet, les paraules que no hem dit, es posen en fila índia, tenen pressa per eixir. Però ens conformem amb mirades, molt poètica, això sí, mirades que no ens basten per fer fora que es negui. I quan no em sents, com dins un còmic, cride, crida i maleïsc. Maleïsc amb serps, gripaus, esquelets i rats. Quin far de riure aquells folls romans. Si alguna nit et despertes i no estic al teu costat, no passes ànsia, és només que hauré eixit a voltejar. Com la Natàlia, com la Cecília, sense cap rumb ni camí, només per trobar-me amb l'aire fresc i net del dematí, només per clamar als astres que siguen benevolents i que et deixen amb mi, a casa, regatejant el mal temps, sense tindre massa pressa, fins un nou futur incert. Però no per l'esperança de sortir a passejar algun dia aviat amb tu, de somiar amb llargs viatges de deserts o d'esquimals i que ens toqui el vent del sud. I jo vos recomano que vos llegiu l'obra de teatre de l'estimat Josep Maria Benedit Jornet, ER. I ja ho sabeu, cuidem la cultura.